L'Associació Banyoles Comerç i Turisme ha organitzat una trentena de campanyes al llarg de l'any 2021. Al costat de les iniciatives de promoció comercial dels establiments adherits, també s'han impulsat moltes accions transversals amb la voluntat de dinamitzar la ciutat, amb activitats de caire cultural, social o tradicional. També s'ha continuat treballant amb la voluntat de teixir sinergies tant amb les administracions com amb el teixit associatiu de Banyoles. El que sí que tenim clar des que vam agafar l'associació, que això cada any ho anem potenciant més i explicant més, que el que nosaltres volíem quan vam agafar l'associació era d'ajuntar molt el que són entitats, projectes, val? Llavors tot el que és tema social, tema esportiu, a tema cultural, tothom qui ens ve a demanar col·laboracions i ajudes, això l'associació ho té molt interioritzat, de que les coses s'han de fer conjuntament i que lo de les sinergies és el més productiu que dona Banyoles, perquè si, jo sempre dic que si fem coses a Banyoles, siguin tema esportiu, siguin tema cultural, sigui el tema que sigui, Banyoles és viva. Si Banyoles és viva, el comerç i la restauració se n'aprofita d'aquestes coses. Per tant, lo important és fer moltes coses, evidentment, des de l'associació, nosaltres el que potenciem és el comerç i la restauració, però sempre que hi hagi vida a Banyoles, la gent es mou, la gent veu el comerç, veuen coses que potser no havien vist i llavors diuen, ostres, doncs mira, aquesta botiga aquí no li sabíem, doncs ara podem anar a comprar, no? Vull dir que el bo és que hi hagi moviment i que Banyoles estigui viu. Això és el principal. Les campanyes que dissenya l'entitat estan pensades per oferir avantatges en el consum de proximitat que permetin fidelitzar els clients i clientes, creant una experiència de compra positiva associada a les compres en establiments a prop de casa. D'aquí que al llarg de l'any es faci una important aposta per accions de promoció multicanal, sorteig o regals directes i iniciatives de dinamització que, de manera directa o indirecta, beneficien associats i clients. De fet, aquest any la inversió total de l'entitat ha arribat als 125.000 euros, el que representa gairebé un 50% més que l'any passat, sobretot gràcies a la campanya de revitalització comercial coneguda pels vals de 20 euros a la població. Les campanyes que dissenya l'associació, com hem vist, van més enllà d'iniciatives de promoció purament comercial. També hi ha propostes de suport a entitats socials o col·laboracions en iniciatives del món cultural i esportiu. Les responsables de l'Associació Banyoles Comerç i Turisme han volgut destacar algunes d'aquestes accions desenvolupades al llarg d'un any en què l'evolució de les restriccions de la Covid-19 han marcat el curs d'algunes de les activitats. Tots els socis de l'Associació Banyoles Comerç i Turisme tenim uns vals d'aparcament de 30 minuts que qualsevol botiga que vagin, qualsevol restaurant que vagin, poden demanar aquests tiquets, que són 30 minuts gratuïts. Val? Això és una de les coses. Llavors, el carnet jove, que l'Ajuntament es va demanar col·laboració amb el carnet jove per saber si podíem fer algun descompte, amb el... això ho tenim assumit i també està en, el nostre, en la nostra campanya. No? Llavors, col·laboracions amb la Marató de TV3, amb el càncer, continuem amb les col·laboracions dels clubs esportius, amb l'Evoe i ML, amb l'exposició de flors, que això va conjuntament amb l'Ajuntament, i nosaltres vam regalar un viatge a Marrakeix, que la senyora que li va tocar va al·lucinar, estava supercontenta. Amb la Fira Loja col·laborem també amb l'Ajuntament. La campanya Engalana de Sant Martirià, que aquest any l'Anna de Talia 4 ens va fer tot un muntatge amb els carrers, que va quedar molt xulo. Aquest any hi haurà un Firestoc, que es tornarà a fer el pavelló, l'últim cap de setmana d'aquest mes de gener. I l'any passat, com que no es va poder fer, perquè estaven tancats els espais més grans, doncs es va fer un Forestoc, és a dir, que cada botiga es va fer un petit eslògan, un vinil que es va enganxar en les portes dels establiments, i així era una cosa molt visual, i es va fer que tot lo de la fira es va passar en el poble, vull dir, i a dintre la gent es anava movent i la gent feia les ofertes o es treia estocatge, perquè per treure estocatges es feia als mateixos locals. I aquest any, en principi, tot és com ja fa 2 anys, o 3, ja no ho sé, i fem el Firestoc que es fa al pavelló. El mes de març, coincidint amb la proximitat de la Setmana Santa i l'alleujament de restriccions, l'entitat presentava un mapa il·lustrat on els serveis i els comerços tenien més presència i es destacava de manera especial els atractius del centre de la ciutat, més enllà de l'Estany. El 2020 vam decidir que hi havia d'haver-hi un mapa de Banyoles, perquè els que hi havia consideràvem que eren molt vells, molt clàssics, eren més de lo mateix, i no es potenciava la part comercial de Banyoles. O sigui, els mapes sempre, per nosaltres, se centraven massa en el que és l'Estany. Tenim un gran patrimoni natural, però el patrimoni que tenim històric i de ciutat i de comerç és molt gran. Doncs vam decidir, va començar això, sí, el mes d'octubre, i es va anar allargant un piló i es va presentar a principis del març del 2021.
I és un mapa que és molt bonic, és diferent. Ens ho ha fet Creative Corner i vam decidir de que es dibuixessin totes les casetes de Banyoles. I és molt curiós perquè se centra en tota la part de la ciutat. Va un trosset de l'Estany, perquè sí que ho delimitem a l'Estany, fins ben bé el límit amb Mata, vull dir, és que es veu tot Banyoles, realment és un mapa molt detallat i el primer que fa la gent és veure si troba casa seva i realment la veus, estan totes molt ben situades. I també una manera perquè es vegés el teixit comercial. Vam diferenciar unes zones i bueno, es veia tot molt, molt correctament. Vull dir que és molt visual i és molt divertit. I a més és un mapa bonic que aquest any hem de reactualitzar perquè té una petita memòria sota que hi ha tots els comerços que tenim, comerços i establiments de restauració associats, i la gent pot buscar entrar dintre el mapa. Vull dir, és bonic i alhora és pràctic. En l'àmbit cultural, entre les iniciatives impulsades, destaca la col·laboració ja consolidada amb el Festival de la Veu Afònica a través del tas de concerts. I una novetat, el col·leccionable del conte La Xicota del Drac de Banyoles, que es va fer coincidir per Sant Jordi. Buscar les pàgines d'un llibre en els comerços. El llibre es titulava La Xicota del Drac, l'ha escrit conjuntament amb una altra noia, l'Elisabet Saus, la nostra nova secretària, i eren 19 pàgines que es van dividir. Cada pàgina tenia un petit fragment del conte i el que els nens havien de fer era dibuixar-lo. I el mateix dia de Sant Jordi venien allà, que va muntar un estand amb les dues escriptores, i hi havia de l'aula de teatre van venir uns nois que ens van dinamitzar una mica, bueno, fent espectacle pels nens i així. Doncs el mateix dia de Sant Jordi, que les autores te'l firmaven i els ensenyaven als nens els dibuixos que havien fet, que realment hi havia nens que són uns artistes, doncs en Mateu, de l'impremta Mateu, en Miquel i la Maica de Camp Palmada, els van enquadernar i els nens van veure el procés de tota la creació d'un llibre i van sortir amb el llibre enquadernat. Tenim intenció d'aquest any fer una cosa similar, encara ho hem d'acabar de planejar, però és bonic perquè la gent va haver d'anar a buscar en tots els establiments de Banyoles les diferents pàgines i era com fer una petita gincama del conte. I va ser una altra manera d'animalitzar, de connectar part cultural amb part comercials, de serveis, etc. Una altra col·laboració que fem és amb Altes Sinergies, l'empresa que organitza la Fònica Banyoles, i col·laborem amb una cosa que se'n diuen tastets, i que són diferents grups que es van programant previs a la Fònica i es van tocant en diferents locals de restauració que tenim, i aquest any es va dinamitzar moltíssim també. També es va haver d'adaptar una mica amb tota la història aquesta del Covid, però bueno, és una col·laboració que fa molts i molts anys que fem amb la Fònica i que volem continuar fent, perquè és el que diem, insistim. Nosaltres intentem no parar mai de fer sinergies i de col·laboracions amb uns i els altres i que, bueno, que som una associació dinàmica. Des d'un punt de vista de promoció més estrictament comercial, les gangues al carrer són una de les activitats més consolidades que en les darreres edicions. S'ha potenciat amb una nova presentació visual de les parades i l'organització d'activitats paral·leles al voltant de la jornada de compres de rebaixes. Que és una campanya doncs, que ja es fa des de fa molt i molt de temps, però des de que nosaltres doncs, vam formar part de la Junta de l'Associació, doncs li vam donar una volta espectacular al format i crec que la manera doncs, com ho estem organitzant doncs, dona més categoria, potser més maco visualment la manera doncs, de com col·loquem les carpes, que totes les carpes doncs, tenen el nom de l'establiment, així els clients saben on van a comprar, després també tot molt més ordenat, i crec que això el client final doncs, també ho agraeix, perquè pot passejar, per exemple, aquest any va estar molt bé també perquè es van agrupar molts establiments a la plaça Major que antigament doncs, estaven pels carrers adjacents, en canvi d'aquesta manera doncs, estan tots agrupats, doncs això fa doncs, que el client doncs, ho tingui tot allà mateix i li sigui més fàcil a l'hora de triar un producte o un altre i ho visualitzi tot doncs, molt més ràpid. Una de les novetats d'aquest 2021 que ha tingut més èxit ha estat l'impuls del passaport Molta pel comerç local, una iniciativa que va motivar el consum en botigues i serveis entre setembre i octubre. Aquesta campanya doncs, ens va sorgir de la idea doncs, d'una fira que havíem fet antigament a Barcelona, que es deia el Bread and Butter, i ens vam inspirar una mica amb aquesta fira,
que era una fira de roba urbana. Aleshores, aquí quan anàvem a aquesta fira, doncs et donaven com un passaport i llavors tu podies anar a diferents estants de la fira i et posaven el segell de la marca. I llavors des de la Junta vam pensar que això seria una bona idea per fer-ho, però amb els establiments de la nostra associació. I una manera, doncs, de que si el client doncs, aconseguia 10 sellos en el passaport, doncs després doncs, ja tenia un regal directe, gentilesa de l'Ajuntament de Banyoles, que era una bossa de malla per anar a comprar, i així que era molt xula. I llavors també doncs, podia participar en diversos xecs per anar a sopar en els bars i restaurants que tenim aquí a la nostra associació. I la veritat és que aquesta campanya del passaport va tenir molt bona acollida i també va fer doncs, que la gent, per tal d'aconseguir doncs, tots els segells, doncs, van voltar molt per les botigues i prova va estar que després, quan la nostra secretària doncs, va veure doncs, tots els sellos doncs, que estaven posats, eren molt diversos i això doncs, ens va donar de que pensava que la gent s'havia doncs, mogut molt entre tots els socis doncs, que tenim a la nostra associació. I la gent també, la veritat és que li feia gràcia doncs, que li anéssim posant doncs, el nostre cell a les botigues i va ser una campanya doncs, que va agradar força. Però per damunt de tot, una de les darreres iniciatives ha estat la que ha tingut un major impacte. Al novembre es posava en marxa una campanya de revitalització del comerç local sense precedents, que representava una inversió de 40.000 euros en vals de compra pel 2021 i que tindrà continuïtat amb 60.000 euros més que es repartiran aquest 2022. L'associació conjuntament amb l'Ajuntament de Banyoles vam iniciar aquesta campanya que va tenir un èxit espectacular, que aquesta campanya el que consistia era que si tu ets una persona major de 16 anys, podies posar el DNI a l'aplicació, el teu DNI a l'aplicació de l'Ajuntament i llavors automàticament se't generava un cupó que llavors tu tenies una setmana que el podies gastar a qualsevol dels establiments que s'havien adherit a aquesta campanya. Aleshores tu com a client, per exemple, si anaves a una botiga, per exemple, a un restaurant, t'havies de gastar 40 euros i llavors d'aquests 40 tu només havies de pagar 20 euros. I clar, per això va ser molt bo ajuntar aquesta campanya amb la campanya del Black Friday, perquè clar, molta gent, doncs, per exemple, que va venir a comprar, que va anar a comprar a les botigues, doncs es van trobar doncs, descomptes del Black Friday, més que llavors es poden descomptar els 20 euros, sempre i quan totes les compres doncs, sempre havien de ser superiors a 40 euros. Vull dir que jo crec que la gent va estar molt i molt contenta i llavors també els comerciants, això també els hi va activar molt i molt les compres, perquè és clar, una persona que probablement potser només s'hauria gastat 20 o 25 euros en una botiga o en un restaurant, doncs llavors si sabien que amb 15 euros més doncs podien arribar als 40, doncs ja acabaven de fer ventes més grans. I això el que va fer doncs, és incrementar la facturació de la majoria dels comerços. Vull dir que això va ser una campanya que vam fer juntament amb l'Ajuntament de Banyoles i que va ser molt bona per reactivar el consum, sobretot en èpoques així de Black Friday, i es va allargar perquè la gent que no es va consumir els vals durant una setmana, llavors els cupons es tornaven a posar en circulació i llavors la gent potser que no havia sigut a temps de treure's el cupó, llavors s'ho podia tornar a treure. Llavors això va fer doncs, que molta gent que potser hauria comprat regals fora de Banyoles doncs es descarregués del cupó i anés a les botigues nostres de Banyoles. Precisament en els darrers anys també ha anat guanyant pes en el comerç local el Black Friday, una campanya importada sobretot dels Estats Units que impulsa les vendes prèvies al Nadal i que cada cop té més participació, tant de botigues que ofereixen descomptes com de clients que busquen oportunitats a finals de novembre. I el Black Friday era l'avantsala d'una de les grans campanyes de l'any, molt consolidada des que va néixer l'Associació Banyoles Comerç i Turisme, la campanya de Nadal. En aquesta ocasió es van recuperar la majoria de propostes presencials i en realitat es van crear fins a 7 iniciatives entre principis de desembre i el Dia de Reis. Fem, o sigui, el Tió d'Advent. El Tió d'Advent consta que del dia 1 al 24 tots els comerços associats, tots els establiments associats doncs trien uns dies i fan unes ofertes. Llavors dius, ostres, doncs mira, jo vull anar a comprar una colònia, per dir-te d'una manera. Ai, mira, doncs el dia 4 Lila doncs fa la promoció aquesta, doncs aprofito i espero el dia 4 anar-hi, val? Això del calendari d'advent ja fa 4 anys que ho fem i la veritat és que funciona bastant bé. Llavors hi va haver-hi la desfilada de solidària de la Marató, que aquest any la vam fer a la plaça de les Rodes, que vam recollir 800 i pico d'euros, em penso. Vull dir que també va funcionar superbé, vam tenir un dia estupendo, van col·laborar-hi 14 comerços
i bueno, la campanya aquesta ens funciona bastant sempre. Però va estar molt bé perquè la plaça de les Rodes és un espai molt obert, vam poder fer-ho a la baixada, vam posar unes alfombres, bueno, va quedar, el nou jardí ens va deixar tot de plantes per poder-ho decorar, vull dir que va quedar molt xulo. El nostre fort, que és el Cagatió d'en Jordi Tonietti, que aquest any se va desbordar. Jo no havia vist mai, des que estic a l'associació, que un dia passessin com 500 nens, perquè vam acabar les xutxes, 500 nens en un dia, va ser brutal, va ser molt xulo i molt maco. Llavors tenim lo del Pare Noel, que hi ha una noia que es va passejant per els carrers i els comerços i establiments de l'associació Volta donant caramels als nens, i això va a càrrec de Triops, que Triops ens deixa les nenes del Can Gojam, i aquest també cada any doncs, es fa entre 2 i 3 dies, busquem un parell o 3 de dies comercials, i el Pare Noel Volta amb les nenes del Can Gojam de Triops i va repartint caramels. L'home dels nassos, que aquest any l'hem pogut recuperar, allò que dèiem, ostres, hem pogut recuperar l'home dels nassos, que nosaltres és una cosa molt nostra, que aquesta la vam, va sortir de la nostra associació aquesta que vam assolir fa 4 anys. Agrair a en Pol, a en Guillem i a en David, que van col·laborar en l'home dels nassos, van fer tota una història, van portar tot és la cercavila per al centre de Banyoles amb els gegants i els capgrossos. Agrair-los perquè aquests nanos van muntar-ho molt bé, van fer-ho molt maco, i va haver-hi, bueno, ja ho veu veure per TV Banyoles, vull dir que va haver-hi moltíssima, moltíssima gent, i també va fer un dia molt maco, que això sembla que no, perdó, això sembla que no, i acompanya, vull dir, si el dia fa un dia maco, fa sol i tal, doncs els papes van seguir la cercavila superbé. Llavors els Reis ens van demanar col·laboració, vam fer una col·laboració conjuntament amb Festes, que porta tot el tema de Reis, i era doncs, que havien de buscar en els diferents establiments de Banyoles, buscar una carta, eren uns fragments d'una carta, que era una frase, vale? I llavors aquests nens havien d'enganxar els gomets en aquest tríptic, i el dia de l'arribada dels Tres Reis doncs, havien de portar aquesta carta i cantaven una cançó. Llavors, com cada any hi ha la decoració dels abets, que això és agrair a l'Escola de Natura, vale? Que és el que se'n cuida d'anar per les escoles, i ens col·laboren totes les escoles de Banyoles, entitats que vulguin col·laborar-hi, doncs això ho porta l'Escola de Natura, i són aquests abets tan monos que veieu en cada comerç o cada establiment, que als nens doncs, els hi fa molta il·lusió, perquè llavors passen amb els papes, a mirar quin és el dibuix que han fet ells, vull dir que queda xulo també. Al costat d'aquestes propostes lligades a èpoques concretes de l'any, també hi ha altres oportunitats, com els aparadors vius, una opció que tenen els propietaris de locals a la zona comercial de la ciutat, de cedir-ne els aparadors a botigues existents amb avantatges tant pel llogater com pels botiguers i botigueres. Sobretot la gent de Banyoles que tingui locals que estiguin buits, si ens els cedeixen, mentrestant nosaltres doncs, els posem macos i posem doncs, algun comerç que estigui més allunyat del que és el centre de la ciutat, doncs hi fem els aparadors i ajudem així a que al propietari li sigui més fàcil de llogar. Des d'aquí sí que faig una crida, si us plau, els propietaris que tinguin locals al centre de Banyoles, a veure si es poden posar en contacte amb nosaltres i ens els poden deixar. Val? Ja hi ha un contracte escrit, que no tinguin cap problema, que el primer dia que es lloga o que sapiguem que es lloga, nosaltres ens comprometem a deixar el local. En el disseny de totes les campanyes de l'any, l'Associació Banyoles Comerç i Turisme procura crear eines i iniciatives que, d'una o altra manera, puguin repercutir en tots els seus socis en la mesura del possible, tant els comerços tradicionals com els serveis, l'hostaleria o els establiments comercials que també formen part de l'entitat. Des de la nostra junta sempre intentem, doncs, fins i tot a l'hora d'explicar les coses, incloure tots els associats que tenim. Intentem doncs, empatitzar tant amb la gent que té restaurants com la gent que té centres de bellesa o fins i tot amb gent que té agències d'assegurances, que també tenim, o immobiliàries. Que de fet, les tres, en Pere, per exemple, que és el tresorer, ell sí que vindria de gestoria, però nosaltres doncs, som comerç pur i dur. I clar, moltes vegades també doncs, intentem posar-nos a la pell doncs, què és el que necessitaria un restaurador, per exemple, ara amb el tema dels aforaments, el tema del passaport Covid, que són normatives doncs, que han sortit relativament poc, de seguida, quan veiem doncs, que hi ha aquests canvis, de seguida doncs, ja pensem quina és la manera per ajudar doncs, els nostres restaurants i bars que tenim associats. Vull dir, sempre intentem pensar des del punt de vista comercial, però des del punt de vista d'altres establiments. Perquè, clar, al final l'associació és el conjunt de tots i hem de mirar doncs, que tothom li vagi bé.
En aquest sentit, el format de premis a través de vals de compra que permeten repartir la despesa a qualsevol establiment adherit és un format que ha tingut gran rebuda i suposa un retorn íntegre dels imports sortejats als propis associats. Xecs regals de diferents imports, a vegades des de 100, de 50 euros, depenent de la campanya, de 150, fins i tot fins a 300 euros. Crec que m'ha arribat a donar xecs regals d'aquests imports. I aquests xecs regals doncs, van molt bé perquè el client, o sigui, la persona quan els rep, els afortunats, doncs després veuen que aquests diners doncs, se'ls poden gastar tant en restauració, en centres de bellesa, qualsevol dels establiments, botigues, qualsevol dels establiments doncs, que tenim adherits a la nostra associació. I això és una cosa doncs, que com a Junta també ens agrada molt regalar-ho, perquè són uns diners que nosaltres els adonem com a associació, però llavors ens retornen als nostres associats. I els associats també sempre estan molt contents quan et porten, jo que sé, un val de 10 euros, un val de 20 euros, perquè ja és un client que potser hauria anat a comprar a fora de Banyoles, doncs que no, que gràcies a aquests xecs regals doncs s'ha fidelitzat i ha vingut a comprar a les nostres botigues. Durant el 2020, les estrictes restriccions de mobilitat van afavorir les compres de proximitat, una situació que va facilitar un redescobriment de les botigues i serveis de Banyoles per part dels propis ciutadans. Al llarg del 2021 s'ha mantingut bona part d'aquesta confiança renovada. Però jo crec que en aquest 2021 la gent se n'ha donat compte de que a Banyoles tenim un ventall enorme de cosetes. Que jo sempre dic, a veure, el total de la compra no es pot fer a Banyoles, perquè ja ho entenem que no. Però, ostres, si tan sols, amb 20.000 habitants que som, la gent comprés, jo què sé, 2, 3, 4 productes en el comerç local, això ja és una vida impressionant. S'ha de recordar que el comerç local és el que dona vida a les ciutats, que tenim moltes coses molt diferents que potser no trobareu a les xarxes socials, que la gent ha de veure que primer pensi en nosaltres i després que busquem altres llocs si no ho troba. Però a Banyoles hi ha molt i molt i molt de sortit. La gent ha de ser conscient, els banyolins, que han de creure en Banyoles, perquè tenim tots els comerciants i serveis, tenim molta gent de fora que ve a comprar Banyoles, que a vegades fins i tot ens fan un comentari, oh, que diferent, oh, quantes coses que hi ha, vull dir que hem de creure en el que tenim aquí a Banyoles, perquè realment tenim molt. I llavors també una altra cosa doncs, que nosaltres potenciem molt des de l'associació, que precisament les grans marques ara això també volen potenciar, i amb ells els és molt difícil, però és un punt a favor que tenim nosaltres com a petit comerç, és el tracte de tu a tu, la personalització. Per exemple, els regals de Nadal. Jo estic segura que qualsevol de les botigues dels nostres associats, quan tu anaves a comprar qualsevol cosa, doncs tu t'emportaves el regal ben embolicat. Tu te'n vas a una gran superfície i moltes vegades et diuen tu has d'embolicar tu o ja automàticament doncs, ja no ho emboliquen. Vull dir, són petites coses doncs, que s'han de valorar, que són els punts forts que tenim al comerç de proximitat, que és la personalització, el tracte de tu a tu, el fet de la confiança també, que si no et va bé doncs, saps doncs, que tens una persona allà darrere, que moltes vegades doncs, això si compres online, doncs, totes aquestes coses doncs, no ho trobes, et costa molt més. I clar, doncs, això és un dels punts forts del comerç de proximitat i nosaltres com a associació doncs, sempre ho potenciem molt. Llavors també molta gent doncs, també s'ha donat compte, també arrel de tot el que està passant de la Covid, és que el veure també durant tant de temps les botigues tancades, els bars tancats, els restaurants, això doncs, també ha donat peu a pensar doncs, què passaria si realment a Banyoles estigués tot tancat. I també crec que hi ha una part important de la població de Banyoles doncs, que ja ho té present això. I a l'hora de venir a comprar regals de Nadal, a l'hora de venir a comprar les rebaixes, doncs fins i tot ells t'ho diuen, és que jo vull venir a comprar a la teva botiga o vull anar a sopar a aquest restaurant perquè vull potenciar que hi hagi vida comercial i que hi hagi caliu en el poble on visc. Des de l'entitat agraeixen el suport tant de les institucions com dels associats i altres entitats a l'hora de posar en marxa una quantitat molt important d'accions que es reparteixen al llarg de l'any, amb una mitjana de 3 iniciatives per mes. Molt positives i sempre doncs, intentant buscar coses per dinamitzar Banyoles. Vull dir també que donar gràcies vaja a l'Ajuntament, que sempre ens ho intenta posar el màxim fàcil possible, a la Diputació i a la Generalitat, que gràcies a ells i a tots els socis doncs, podem fer totes aquestes campanyes, perquè si no fos per ells, doncs, llavors tampoc no podríem fer tantes activitats i tantes coses. Val? I agrair això, agrair als socis, que sempre hi són, que quan s'ha de demanar col·laboració doncs, es col·labora,
i que són bastant participatius. De cara a aquest 2022, l'Associació Banyoles Comerç i Turisme ja està treballant per definir el gruix de propostes que s'aniran desgranant amb l'objectiu de mantenir i consolidar de manera especial aquelles accions que tenen més impacte i redefinir les altres segons el feedback que han anat recollint tant per part dels associats com dels mateixos clients i clientes. Cada any intentem depurar-les més, fer coses noves, no sé com apareixen tantes i tantes campanyes, ara que hem fet aquest resum aquí és sorprenent el que hem arribat a fer, i no, que volem continuar col·laborant amb molta gent, volem continuar dinamitzant el consum a Banyoles, els serveis de Banyoles, vull dir que la ciutat sigui una ciutat viva. Volem fer moltes coses, però també a vegades necessitem col·laboració ciutadana o col·laboració dels mateixos comerços, vull dir, és una moguda molt, molt gran, molt maca, cansa molt, però esperem que continuem tinguent ganes i anar fent. Ens hem d'acotar una mica, perquè les que realment funcionen, aquestes les hem de deixar. Hem de pensar molt les campanyes que volem fer, idees noves, evidentment, n'hi han. Unes es poden explicar, les altres no us les explicarem, perquè així serà sorpresa. Però sí que hem d'intentar quadrar molt abans el tempo, perquè el que no pot ser és posar dues o tres campanyes al mateix mes, perquè llavors satures molt a la gent, saps? I la gent et diu, ostres, aquesta campanya, jo me'n vaig, per exemple, la del passaport, no?, que et comentava abans, que és una campanya que la tornarem a potenciar, perquè la veritat és que va funcionar molt bé, però hem de ser conscients de que potser les campanyes han de durar una mica més, perquè quan la gent se n'entera, la campanya ja s'ha acabat. Seguir creixent com a associació, captar socis, que cada vegada, doncs, la veritat és que com a associació cada vegada tenim socis més joves, més diversos, amb més ganes de formar part d'aquesta associació, d'aquest grup de gent que som. I llavors també com a junta, doncs, tenim el repte, doncs, d'ordenar una mica totes les campanyes, doncs, que anem fent i potenciar les que realment funcionen, i les que funcionen, doncs, donar-los encara més empenta. Vull dir, jo crec que aquests són uns dels nostres propòsits més importants, doncs, potenciar les campanyes, per exemple, com les gangues, sempre donar-los un aire diferent, però sempre mantenint l'essència, o per exemple, les rebaixes, el forestock, vull dir, campanyes que ja normalment funcionen, doncs, potencials de molt més. Alhora que també, doncs, com a Junta, també estem traçant el pla de dinamització del 2022 i ja veureu, doncs, que hi haurà novetats, coses diferents i que estic segura, doncs, que us encantaran. De moment estem immersos en la campanya de rebaixes d'hivern, que tindrà dos moments clau. El Firestock, programat pels dies 28, 29 i 30 de gener, i les gangues al carrer, amb les que es tancaran els dos mesos de descomptes de temporada amb què ha arrencat el 2022.